jo sempre davant el meu darrere, tu vigilant. Hi havia els bikers d'aquí del Vendrell i m'han donat un cop. Agafa, beu, salta, canta i torna'm a omplir. Estem de festa al Vendrell. I efectivament estem al concurs de música jove del Vendrell, que enguany inaugura nom. A partir d'ara es dirà El Trac. El tenies al teu costat i deixes allà tots els teus problemes. Brindant barrere vas, ofegues les teves penes. Canta i balla, crida i salta, munta i riu, tot diu és viu. Nosaltres estem a la comarca, estem influenciats per unes coses ecològiques que ens desplacen el paisatge. Unes coses, uns desastres contra els quals hem de lluitar tots plegats. Perquè la comarca és de tots, i tots hem de ser d'ella. Per això us dic que no cregueu en les destrosses que us volen fer en el paisatge des del poder. Per això mateix els hi diem, com vols que et segueixi, si ja no hi ha res. Com a grups finalistes, els 6 grups següents. Han començat l'actuació als Arango, han seguit el Zoo. Després ha tingut lloc l'actuació de la gent de Llorenç del Penedès, els Nando Passa'm el Mando. Tot seguit hem vist l'actuació de Los Barranquillos i després hem pogut veure Backdoormen i Sal 150. 6 grups finalistes en aquest concurs de música jove del Vendrell que finalitzarà amb una actuació dels d'aquí, a casa seva, als Lacs d'Agosto. El que passi demà, si et tinc al meu davant, res no m'importarà. Gràcies, Boris! T'ho arreglo per demà i saps que quan vulgui seré al teu costat. No cal patir pel teu camí, has de seguir perquè és així, però es va allunyant el retorn a caure al costat. Serem amics, serem germans, si vols més petits, si vols els més grans, no hauríem d'estar sols, portant el dol, si vols fem un cor. Si tu vols mai més la